Hola a tothom. Actualitat barcelonina. Dilluns, Tribunal Superior de Justícia tomba la zona de baixes emissions a Barcelona i ho fa amb els mateixos arguments que veníem reclamant des de Junts per Catalunya. Una entrada en vigor progressiva, una entrada en vigor racional i acompanyar en aquelles persones i també transportistes que s'havien de canviar els vehicles. Socialistes i comuns decideixen que no fan cas, que tiren pel dret i com a resultat avui la zona de baixes emissions està en qüestió per la justícia. Dijous què ha passat? Hem conegut que entitats i associacions de Barcelona portaran també a la justícia la reforma de Via Laietana. I quins són els motius? Els que ja us avançàvem amb el vídeo de la setmana passada, que el procediment no s'ha fet bé i que només servirà per tancar i recuperar les muralles que tenia la ciutat de Barcelona. Divendres portem al plenari de Barcelona els talls de carrer que es volen fer entorn de les superilles de l'Eixample. Per què ho portem? Per elements tan bàsics i tan procedimentals com és que s'està incomplint la llei d'urbanisme de Catalunya, que no s'està fent un procés participatiu per aportar idees des dels experts, els veïns i els grups polítics en aquesta reforma, que no s'ha fet un pla de mobilitat perquè ens expliquin per on passaran els cotxes que ara ja no podran passar pel Consell de Cent, un pla econòmic, un estudi econòmic de què passa amb el terciari i amb els negocis de la zona, i què passarà amb la contaminació dels carrers adjacents que ara s'hauran de menjar els cotxes que ja no passaran per Consell de Cent. Tot això ho hem demanat i no són capricis, perquè els reglaments i els procediments als que està obligat l'Ajuntament de Barcelona hi són per donar garanties i per respectar els drets de la ciutadania. I és igual si et dius Ada Colau o Jaume Collboni. No pots tirar pel dret, ignorar la normativa que està pensada en el bé comú, en el benefici de tota la ciutat, perquè això no és el pati de casa teva. Nosaltres ja estàvem acostumats a que governessin d'una manera imposant i sense escoltar, sense fer un diàleg i sense consensuar les mesures. Però avui anem un pas més endavant i ara s'està governant sense atendre als reglaments i a les normatives a les que està obligat l'Ajuntament de Barcelona. I això és simplement indecent. És urgent que aturem aquesta manera de governar que només va en contra de la ciutat, perquè la seva irresponsabilitat i la seva frivolitat l'acabem pagant entre tots. Moltes gràcies.